Gran treball de les noies, tot i que en alguns moments s'han faltat algo de cames, donat que estem en plena pretemporada, però crec que s'ha competit bé i crec que hem sigut superiors. Sí, els canvis s'han notat, les jugadores que han entrat, com a mínim, han mantingut el nivell de les que estaven abans. I res, a gaudir de la victòria, una més, com dius, i a continuar treballant. Hem començat la primera part una mica... jo crec que estàvem una mica nervioses, amb presses, i bueno, la segona part l'hem sabut portar millor i ja s'ha vist el resultat. Sí, he estat buscant el gol tota la segona part, bueno, la primera també hem tingut algunes, però sobretot la segona part hem tingut moltes ocasions i al final he pogut treure un penal i marcar-lo. Bueno, jo crec que potser hem tingut alguna cosa més de cames, més de refresc a la...